Després de la vaga per al Dia Mundial de la Dona Treballadora, des de l'Ajuntament de Cardedeu s'ha fet un acte institucional per commemorar el 8 de març. L'acte ha comptat amb el Parlament de la Carme Expósito sobre el recorregut històric dels drets de les dones i una lectura de poemes per part de la Núria Busquet. A més, s'ha presentat el segon Pla d'Igualtat de Gènere i Diversitat, que estarà vigent fins al 2026. Aquest pla té com quatre eixos reptes importants. Per una banda, és consolidar els projectes, serveis i programes que ja tenim, Cardedeu Coeduca, el Servei d'Atenció Psicològica, la xarxa SAI. D'altra banda, volem fer un pas endavant amb el tema de la transversalitat de les polítiques públiques en clau de gènere, continuar amb l'eix dels drets LGTBI i afegir un repte més, que és el tema de l'economia feminista, per tenir un Cardedeu una mica més feminista cada dia. L'any 2017 es va inaugurar la plaça de la Dona Treballadora, que està situada al costat de la sala polivalent de la Tèxtil Race. Aquest any s'ha estrenat l'obra artística creada per Cardedeu Coeduca. Un espai que la població de Cardedeu no sabia on estava. Llavors, una manera de reivindicar aquesta plaça i de fer-la visible ha sigut fer aquesta instal·lació. Des de la Regidoria d'Igualtat, tot el tema gràfic ho porten des del local, la Marta i el Gerard, i se'ls va demanar una proposta gràfica en què reivindiqués les tasques de cures, tant visibles com invisibles, una mica per posar en valor la plaça i per posar en valor les tasques de cures de les dones, i és el que es vol reflectir amb aquesta instal·lació, que com veureu hi ha tasques de cures visibles i invisibles. Hem intentat també que a la instal·lació hi hagi un aspecte de diversitat, en què les dones tinguin cossos i diversos, i també el tema de la diversitat funcional, també volem que aparegui de manera simbòlica, i això tot s'emmarca dintre del nostre projecte i línia de Cardedeu Coeduca. L'acte ha finalitzat amb un vermut per a tots els assistents.